así, que ahora esquina de totes es más guapa, son guapísimos totes, y sobre todo pues donarles gracias a ellos y sobre todo a sus pares, el que hoy estiguen así, sabeu que hoy era, os habían convocado para que la prensa pues vagin ya con el Game Boys, lo que es al SIDA, tiene según los candidates. Que ya, pues como acabé de decir, son 7 candidates, les tenían, y vamos, son guapísimos totes, guapísimos. Y res, yo soy Bernardo, el presidente, sabeu, m'haveu conegut, fer les candidatures i tot, ella és Yolanda, la vicepresidenta de protocolo, ¿vale? Y a continuación, después, vamos quedem, pues coincidirem a tota la directiva meua, de vicepresidents, i res, dir-vos això, que no estigueu nervioses, sé que estareu un poquet nervioses, però res, anem a passar uns dies juntets, i res, i anirem, coneguem-nos a poquet, ¿vale? I res. ¿Vale? ¿Voleu dir algo? ¿Alguna? ¿No? No, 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 no. Que lo vamos a pasar genial. Correcto. Pase lo que pase. Me estic asombrat perquè són 7 xiques molt guapes. Guapíssimes, de veres. Molt bé. I simpàtiques. Pues molt bé. ¿Voldríeu presentar-se una per una? El vostre nom? Va. Jo m'encantaria ser de la Corte. Molt bé. Jo m'he dit que ara m'he donat molta il·lusió a ser de la Corte. Jo m'he dit Calva i m'faria molta il·lusió a ser fallo de la màquina infantil del Xiro o de la seva Corte. Jo m'he dit Tall i seria un honor poder representar a la nostra ciutat. Jo me'n diuen més i m'encantaria ser de la Corte i també m'he presentat per a fallo de la màquina infantil del Xiro. A mi em diuen Sara i m'encantaria ser de la Cor i molt més de la filla major del Cira. Jo em dic Eunice i m'agradaria molt ser fallera major infantil del Cira i si no m'agradaria ser de la Cor. Jo em dic Ainhoa i m'agradaria moltíssim ser de la Cor. Jo em dic Leonor i m'agradaria moltíssim ser de la Cor. Jo em dic Leire i m'agradaria molt ser fallera major infantil del Cira o si no de la Cor. Jo em dic Nerea, me sent molt afortunada per estar així i m'encantaria ser de la Cor d'Honor. Jo soc Marc i per a mi és un somni ser fallera major del Cira. Jo soc Elena i jo estaria molt orgullosa i feliç de poder representar la meva ciutat en les falles del Cira. Jo soc Elena i estic molt contenta de representar la Cor. Jo soc Aitana i estaria molt orgullosa de representar la Cor. Jo soc Blanca i m'agradaria ser de la Cor. Orgullosos estem el meu equip i jo de veure-vos així, ja vos dic, com guapíssimes que sou, i simpàtiques, i res. Donar-vos l'enhorabona i sobretot les gràcies per estar així, perquè sou valentes, i res, ja anem a passar aquests 2 dies juntets, anirem veient-vos, xerrant, i qualsevol cosa, sabeu que estem així pel que necessiteu, qualsevol dubte, tant vosaltres com els vostres pares, que ara després parlarem, estem per a la vostra disposició. Val? Pues bueno, i la premsa ja...